A huge explosion now, raining debris on all of us. We gotta get out of the way! Or you are with the terrorists. L'11 de setembre de 2001 és una d'aquelles dates que persisteix en la ment de totes aquelles generacions que el van viure. Els atemptats terroristes van sembrar el terror i la incertesa per tot el món i van donar lloc a noves ideologies, guerres i conflictes internacionals. Però qui s'amagava darrere d'aquesta massacre? Quins eren els objectius dels terroristes? En què van desembocar aquests fets? Això, i molt més, és el que intentarem relatar avui. Comencem! «11 de setembre de 2001, Estats Units. A primera hora del matí, 19 terroristes aconsegueixen segrestar 4 avions comercials amb rumb a diverses destinacions del país. 9:15, hora de Nova York. Un primer avió, un Boeing 767, amb 81 passatgers i 11 tripulants, s'estavella a la part superior de la torre nord del World Trade Center, altrament conegut com les Torres Bessones. L'avió perfora més de 110 plantes de la part alta de l'edifici, pertanyent al centre financer on hi treballen més de 5.000 persones. Causa un fort incendi i grans afectacions que seran apreciades des de tots els punts de Nova York. Divuit minuts després de l'impacte del primer avió, a les 9:03 hora local, s'estavella un segon avió, un Boeing 757, amb més de 50 passatgers a la Torre Sud. A causa de l'impacte, es produeixen grans afectacions com en el primer atac. A 9:15, el president dels Estats Units, George Bush, des de Florida declara que el país ha patit un atemptat terrorista. Have crashed into the World Trade Center in an apparent terrorist attack on our country. Terrorism against our nation will not stand. A 2:45 un altre avió d'American Airlines s'estavella al Pentàgon, amb 58 passatgers i 6 tripulants. Sorprenentment, uns minuts després, el govern se n'assabenta que l'objectiu principal era la Casa Blanca, i això provoca l'evacuament immediat d'aquesta i que es prengui la decisió de tancar les borses nord-americanes, que decauen en aquesta jornada. A les 10:05, després d'una hora d'incendi, la Torre Sud cau sobre els carrers de la ciutat. L'últim atac es produeix quan passen 10 minuts de les 10 del matí. Durant un vol amb rumb a San Francisco, s'estavella a Somerset amb quasi 40 passatgers. Les investigacions apunten a que terroristes i tripulants es van barallar per al control de l'aeroplà, desembocant en el xoc de l'aparell en un punt no previst pels assaltants. El matí ens deixa a 2:02, quan s'ensorra la Torre Nord, causant el pànic a l'illa de Manhattan. Ara que ja hem conegut com va ser el minut a minut dels Estats Units, qui s'amagava darrere aquests atemptats? Els encarregats de dur-los a terme van ser l'organització armada Al-Qaeda. És una organització jihadista salafista creada l'any 1988, que té com a objectius eliminar la influència estrangera dels països musulmans, erradicar els acusats d'infidels i restablir el califat estricte per la llei islàmica. El seu fundador i líder d'Al-Qaeda durant l'11S va ser Osama Bin Laden, un milionari d'origen saudita. Bin Laden va néixer el 1957 i després de combatre la guerra russo-afganesa es diu que va formar Al-Qaeda sobre el 1988 i el 1992. La seva relació amb els atemptats és ben directa, i és que n'era el líder durant aquests. Va ser el principal acusat pels investigadors.
És per això que Bin Laden va quedar en cerca i captura, però, després de 3 anys sense que el trobessin, va enviar un vídeo atribuint-se la responsabilitat de la massacre. Bin Laden va estar molts anys en cerca, i no va ser fins al 2011 quan va ser afusellat al Pakistan. Si vols saber-ne més informació, et recomanem la pel·lícula La noche más oscura, on podràs investigar com buscaven el terrorista. Actualment està disponible tant a Netflix com a YouTube. Però encara queden més coses per destapar. Per què Bin Laden i Al-Qaeda van cometre aquests fets cap als Estats Units? Venjança? Ràbia? Una declaració de guerra? Per entendre això, cal fer un salt en el temps. Ens remuntem al 1997. Peter Bergen entrevista el responsable dels atemptats, Osama Bin Laden, per primera i única vegada a la televisió. És el mateix Bergen qui tracta d'explicar les causes que creu que van impulsar l'atemptat. Malgrat això, no va ser fins al 2006, quan aquest va publicar el llibre The Osama Bin Laden I Know, on plasmava les que creia ell que van ser les causes segons l'entrevista que li va realitzar en un passat i n'explicava la seva vida amb més detall. En el llibre, Peter Bergen ens deixa clar que Al-Qaeda sentia ràbia pels Estats Units perquè creien que la política exterior que aquests duien a l'Orient Mitjà anava en contra seva i que, per tant, cometre aquells atemptats era una manera de venjar-se. I és que les causes no acaben aquí. El reporter, qui sabia de ben a prop la vida del jihadista, assegura que Bin Laden va cometre aquests atacs amb la finalitat d'escampar el terrorisme i donar a conèixer el jihadisme, a fi de transformar el panorama polític. Un altre element a destacar al llibre és el gran fracàs que va suposar per a l'organització l'11S. Encara que sembli un gran èxit tàctic, amb aquests atacs s'estava amenaçant el futur de l'organització, ja que després dels atemptats serien el punt de mira de molts països i això desembocaria en una guerra que es centraria en la lluita contra el terrorisme, la guerra d'Afganistan. Per explicar aquest conflicte armat, cal anar una mica enrere, del 2001. Els funcionaris de seguretat del govern Bush es reuneixen per pactar un ultimàtum al govern talibà a Afganistan. We are supported by the collective will of the world. And now, the Taliban will pay a price. L'objectiu era que els talibans deixessin de proporcionar refugi a terroristes com Bin Laden. En cas contrari, els Estats Units donarien ajuda militar encoberta a grups contraris al govern talibà. Si això fallés, van acordar que els Estats Units tractarien de derrocar el règim talibà d'una manera més directa. Després dels atemptats de l'11S, el govern estatunidenc exigeix als talibans que entreguessin els membres d'Al-Qaeda que es refugiaven al país, però el govern afgà s'hi nega. 7 d'octubre del 2001. Davant de la negativa talibana, s'executa Operació Llibertat Duradora. Les forces especials de l'exèrcit nord-americà entren a Afganistan. La guerra havia començat. Amb suport de diversos països com Regne Unit i Canadà, l'ofensiva estatunidenca s'accelera. La divisió aèria dels Estats Units bombardeja punts clau de l'exèrcit talibà i tan sols 2 mesos després de començar el conflicte, el govern talibà col·lapsa. Tanmateix, els talibans no perden el poder completament. Es refugien a la frontera amb Pakistan, on els cultius d'opi, necessari per crear heroïna, els aporten $2 a l'any. Els anys passen i els esforços estatunidencs no donen resultat. Bin Laden segueix ocult. Però, la nit de l'1 de maig de 2011, un petit equip de les forces especials nord-americanes assassinen a Bin Laden, poc temps després de ser detectat a Pakistan. Després d'aquest succés, la guerra s'estén en el temps, fins que l'any 2014 la majoria de tropes americanes es retiren d'Afganistan. Actualment, la guerra segueix vigent.
els talibans han recuperat poder amb la desaparició dels soldats estatunidencs, que han disminuït de més de 100.000 soldats 2010 a poc més de 2.000, gener de 2021. La guerra per combatre el terrorisme s'ha allargat molt i no es pot sentenciar com una victòria per a la superpotència americana. Els talibans segueixen controlant una gran part d'Afganistan i les baixes estatuts. Una pregunta que molta gent es fa és: què se n'ha fet d'aquells edificis que varen ser ensorrats? A la zona on es localitzaven aquestes torres se la va denominar The Zero Zone, o la zona zero. És allà on hi ha un forat amb tots els noms de les víctimes d'aquell dia i que emet llum durant la nit. Sorprenentment, es va convertir en un gran atractiu turístic de l'illa de Manhattan des de la seva obertura. El 2002, el govern dels Estats Units va decidir obrir un projecte per tal de construir un monument en memòria de totes aquelles persones que van perdre la vida a causa dels terroristes. El guanyador del concurs va ser Daniel Libeskind i no va ser fins al 2006 quan es va edificar el monument que presentava l'arquitecte, que en l'actualitat és coneguda com la Freedom Tower i que és la principal torre del World Trade Center i el quart edifici més alt del món. Cada any, a Nova York, l'11S, s'hi celebra una commemoració a totes les víctimes. Durant la nit, tota la ciutat encenen espelmes en record a tots i totes que van perdre la vida a causa dels atemptats. A 8:45, quan es va estavellar el primer avió, es fa un minut de silenci i, després, les famílies entreguen flors al monument commemoratiu. En moltes de les zones del món també es commemora aquest dia amb actes semblants i que condemnen els atemptats que Al-Qaeda va dur a terme l'any 2001. Actualment la lluita contra el jihadisme i Al-Qaeda segueix present, i la guerra també. I és que encara queda molt camí per recórrer. Així doncs, esperem que hagi quedat clar com va succeir tot i que hagueu passat una molt bona estona. Gràcies per escoltar-nos i fins a la pròxima.